Conèixer la història de l'assalt final a Barcelona de l'11 de setembre de 1714 és ara més fàcil gràcies a aquests panells instal·lats als 13 punts claus de la batalla. Amb les il·lustracions d'Oriol García Quera i textos de Carles Santamaria, cada un dels panells se centra en un esdeveniment concret. Aquí, a la plaça Urquinaona, s'ubicava el baluard de les Jonqueres i és des d'on va partir la contraofensiva dels defensors de la ciutat la matinada de l'11 de setembre. Moltes vegades, diguem-ne, delerats com anem al nostre dia a dia, oblidem que per allà on trepitgem cada dia, per allà on passem en cotxe o per allà on sortim de la parada del metro, doncs fa 300 anys hi va haver un esdeveniment important pel futur de la ciutat i pel futur del país. I això és un intent que hem fet precisament de que la gent conegui allò que va passar a Barcelona ara fa 300 anys. Tenim la sort de viure en una ciutat on la història està efectivament a peu de carrer, i el còmic crec que és una manera molt eficaç d'explicar els fets que estem commemorant. De la plaça Urquinaona caminem fins al carrer de l'Ibell, el mateix recorregut que va fer el conseller en cap Rafael Casanova per conquerir el baluard de Sant Pere. El moment més diguem, recordat és el moment en què ofereixen el conseller Rafael Casanova en el contraatac pel baluard de Sant Pere. Curiosament, o bé, en aquell moment vaig decidir doncs, realment no reproduir el vestuari del conseller com en l'estàtua, que surt amb la gramalla de conseller, que és el vestit oficial, sinó que si realment va agafar la bandera i es va posar a córrer per dalt del baluard amb tot de ferits i morts, doncs em semblava que l'havia de posar d'una manera una miqueta més atlètica. Una de les batalles més cruents es va lliurar en aquest escenari. El 1714, 200 defensors van intentar repel·lir l'atac de més de 4.000 homes de les tropes borbòniques. Portal Nou va ser un dels punts defensats per els gremis de la ciutat. Aquí hi havia vidriers, llibreters, gent que aquell dia li va tocar doncs, guàrdia en aquest punt i que va anar doncs, repel·lent els atacs successius, fins que va caure la línia i van entrar a la ciutat. Ja dins les muralles, els atacants no ho van tenir gens fàcil i van trobar una defensa carnissada pels carrers, on monestirs com el de Sant Pere de Puelles van esdevenir fortins. Com aquest panell, un total de 13 us faran reviure la història de la batalla final a peu de carrer.